Aquest gener, el Consell Comarcal del Berguedà posa en funcionament, conjuntament amb els ajuntaments d'Avià, Berga, Cercs, Gironella, Guardiola, Porreig i Vilada, 10 tallers amb el títol Compartir cuinant. Als tallers hi participaran més de 100 persones ateses pels serveis socials municipals que no poden accedir a accions formatives en el propi municipi. Un dels elements clau del programa és l'organització de recursos adaptats al territori i a les persones. L'objectiu dels tallers és promoure l'alimentació i els hàbits saludables, al mateix temps que es treballa per millorar l'economia domèstica, potenciar l'autoestima, el respecte pels altres i per un mateix, entre d'altres temes. Els tallers s'organitzen en sessions grupals dirigides per una formadora especialitzada on es combinarà l'aprenentatge teòric i pràctic. Els ajuntaments posaran a disposició els espais necessaris per al seu desenvolupament. El programa ha estat dissenyat des de la perspectiva del treball en xarxa i compta amb la participació dels departaments d'Igualtat, Serveis Socials i l'Oficina d'Inclusió Social del Consell Comarcal.